tens ni puta idea de res. És l'últim cop que t'ho dic. Lluny de la meva família. Si tu calles, jo callo, d'acord? És la pel·lícula catalana del 2016. La propera pell ja ha sigut un èxit absolut de crítica i en l'Agulla en el Paller hem volgut reivindicar-la perquè és un exemple de com el català s'expressa al segle XXI a les arts. I el català no només s'expressa, està cridant. Aquest 2017 ja tenim algunes pistes de quina serà la pel·lícula. Incerta Glòria, l'adaptació d'Agustí Villaronga de la novel·la homònima de Joan Sales, i Estiu 1993, l'òpera prima de Carla Simón. Però sobre el valor que té la propera pell no hi ha cap dubte, no, Jolent? No n'hi ha. Va triomfar al Festival de Màlaga i als Premis Gaudí, i també va rebre reconeixement als Goya. Però en l'Agulla en el Paller volem anar més enllà de trofeus i guardons i hem parlat amb l'Aisa Campo, codirectora i coguionista al costat de l'Isaac i la Cuesta. I quan la por canvia de banda, les promeses ja no valen res, ets pres de la teva paraula. Més paper mullat sobre la taula, s'acosta l'hivern, tremula el poder. Diguin el que diguin, seguim a l'alça, lluita per un raig de llum, cada cant i la balança, contra la por i l'amenaça. Sona bé, Doncs quedeu-vos amb aquesta veu, perquè després en parlarem. On? Doncs aquí, a l'Agulla en el Paller, l'espai on sortim a la caça de les millors perles en idiomes minoritzats al voltant del món. Som en Julen Azcona i la Laura Gallego i avui ens quedem a casa nostra per parlar del cinema i la música en català. En l'àmbit cinematogràfic, l'agulla que més ha punxat aquest últim any ha sigut La propera pell. Així és, la pel·lícula es tracta d'un drama familiar sobre la pròpia identitat i és a la vegada un thriller de veritats i mentides. I aquí n'hem volgut parlar especialment perquè és un film on la llengua ho és tot. Sí, al llarg de la trama, els mateixos personatges parlen català, castellà i francès indistintament. Això és vital per la construcció de la tensió del film. A l'Agulla en el Paller volem saber què hi ha darrere d'aquest protagonisme absolut a la convivència de llengües minoritzades i majoritàries, però, sobretot, tenim curiositat de com és fer cinema en català avui dia. Isa Campo, directora de La propera pell. Benvinguda a l'Agulla en el Paller. Moltes gràcies. Quin paper juga el llenguatge a La propera pell? Doncs per nosaltres era molt important que la pel·lícula fos en 3 idiomes. I que jugar aquest joc de frontera en el que tothom coneix la llengua del país veí i les famílies estan molt barrejades. Bueno, el que passa a casa meva, no? que amb els meus pares parlo castellà, amb la meva filla català, amb el meu home català també, i això s'integra amb normalitat i la llengua afecta les relacions entre les persones també. I teníem claríssim això, que era un territori de frontera, que hi havien de tenir presents els 3 idiomes i que, a més, el llenguatge tenia també un desenvolupament emocional en la trama narrativa, perquè cada personatge més o menys té un idioma que li és propi, però a la vegada relaciona amb l'interlocutor doncs, en funció de la seva relació de poder en l'idioma propi o en l'aliè, no? Hi ha moments en què la persona que sembla més rígida de tota la pel·lícula, que és en Sergi López, no? Que és un camperol, caçador, ruda i bèstia, i que sembla que no estigui tan enamorat del personatge de l'Emma Suárez com sí que ho està, en un moment de fragilitat absoluta i que sempre ha parlat català amb ella, canvia i diu, i en mi, qui em pensa en mi, no? Que és quan es trenca i s'acosta al llenguatge d'ella. I a ella li passa el mateix amb el seu suposat fill, que va alternant el català i el castellà, això que passa a la vida quotidiana, i el fill sempre manté el català, sempre, fins que en un moment clau també en el que intenta posar a prova la seva mare i saber fins on és capaç d'acceptar aquest amor que potser no és un amor materno-filial de debò, passa a l'idioma d'ella. Per tant, hi ha aquest joc idiomàtic en què els personatges van canviant d'idioma estratègicament també, amb naturalitat, però també estratègicament per acostar-se a l'altre i obtenir coses d'ells. I a la vegada també hi ha un joc del personatge de l'Àlex Moner que comença, i fa un treball idiomàtic molt ben fet a la pel·lícula, que comença amb un català contaminat de francès, accentuant les agudes i amb alguna contaminació així d'algú que passa molt de temps en un centre de menors francès, i a poc, a mesura que s'integren al poble, el seu accent català va tornant-se més pur, diguem-ne. L'Agulla en el Paller. O sigui que imagino que en el procés d'escriptura de guió vau estar molta estona en aquest procés de decidir, a pesar de que la primera versió del guió va ser en castellà. Has dit que... Bueno, va ser en castellà per una qüestió de facilitat per ensenyar-la. No, sí que volíem que fos així, català, castellà i francès. Ara,
en moments aquests de crisi absoluta, de deriva, que porta 5 anys, algun productor sí que va plantejar que fos només en castellà o en anglès. Jo crec que en algun moment es va plantejar passar-la en un altre país, o només francès i algun altre idioma de frontera com l'alemany. Jo crec que en algun moment de crisi es va plantejar tot, però en inici de projecte era així. I, bueno, la gràcia és en moments aquests que se te'n va a tornar. Yeah. Que el que tu volies fer era allò. O sigui que vau tenir moltes dificultats per fet de que fossi el film en català. No per això, ens va costar aixecar la pel·lícula, sense més. Que fos en català i francès i castellà no va ser un problema, però en aquests moments que no s'aixeca, doncs igual penses, canvio de país, em vaig rodar on sigui, canvio d'idiomes, perquè mantenia aquest joc de frontera. Però no, per sort no. O sigui que no creus que el finançament i la distribució va ser més difícil pel fet de ser en català? No. O hauria sigut més fàcil si seria en castellà, no? No, crec que no. Va ser un dels plantejaments, clar, és el dubte que tens també, perquè a priori tu especules i igual no encertes, però jo crec que vist tot el recorregut de la pel·lícula no li hauria afectat, perquè al final la vam estrenar versió doblada i versió original. I l'original funciona molt bé. Realment, a Madrid, per exemple, funciona molt millor l'original. I el Festival de Màlaga, que ens feia una miqueta de por pensar, bueno, igual això, pel·lícula català, castellà, francès... I no, tots els comentaris van anar en el sentit de que això no es veia mai en el cinema, que és veritat que, clar, no es veu per qüestions pràctiques, perquè és més complicat tot, i al final igual te fan doblar la pel·lícula i te complica la vida i el pressupost. Però jo crec que no es fa tant aquesta mostra de barreja d'idiomes, això per una qüestió pràctica i logística. I què creus que hi ha darrere de la voluntat dels cineastes per fer cinema en català o en una llengua minoritària com el català, malgrat les dificultats? És que jo crec que cada projecte requereix doncs, coses diferents, no? En aquest per nosaltres havia de ser en català, sentíem més propers emocionalment a que el projecte fos en català, ubicàvem en una zona de frontera i volíem que el català hi fos present, era molt propera a la nostra vida quotidiana, no? Però la nostra vida, i sentíem que aquest projecte havia de ser en català. Però altres vegades hem rodat en llengües absolutament minoritàries com el Dogon, de Mali, del país Dogon, que és una regió petitoníssima, però perquè, clar, que calia per al projecte, el podíem haver fet en francès i seria més fàcil, però vam rodar en francès Bambara i Dogon, també. És com cada projecte requereix una cosa i jo crec que si renuncies per buscar la comercialitat, al final igual no encertes i el producte surt pitjor, segurament. Vale, doncs moltes gràcies, Isa Campo. A vosaltres. Doncs sembla que quan els cineastes catalans fan les seves pel·lícules no tenen gaire en compte la llengua en la qual les fan ni el seu finançament. Això sembla una bona senyal, no, Julen? Sí, però també s'ha de tenir en compte que a l'any 2016 només es van fer 5 pel·lícules de ficció en català i 5 documentals. Tot gràcies a petites productores com la que formen Isa Campo i Isaki La Cuesta, la Termita Films, i també a grans entitats com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. A més, la Generalitat de Catalunya dona suport econòmic a través de l'Institut Català de les Empreses Culturals. I si existeix aquesta necessitat de subvencionar la creació de cultura és per la situació en què es troba el català. $10 milions de parlants repartits entre Espanya, Itàlia, Andorra i França, incloent regions com Catalunya, les Illes Balears, València, la Catalunya Nord, la Franja de Ponent i l'Alguer. 90% dels productes que es venen a Catalunya són il·legals. Per què? Doncs perquè no estan etiquetats en català i la llei del consum a Catalunya així ho obliga. 8,4% de sentències judicials en català a Catalunya el 2016, arribant a un mínim històric. 601 euros de multa per parlar en català. Malgrat semblar anecdòtic, un professor va haver de pagar una multa per desobediència per parlar en català a una parella de policies a l'aeroport del Prat, a Barcelona. $13 milions de reproduccions a YouTube sumen els vídeos de Pound Gang, el grup de música trap en català. I, pels més despistats, el trap és l'estil musical que està sonant aquí darrere.
No tot és blanc o negre. El que està clar és que si bé hi ha aspectes en què el català hi és molt present, en d'altres no tant. Precisament per lluitar perquè el català tingui una salut de ferro es va crear la Plataforma per la Llengua. I per parlar-ne tenim amb nosaltres en Francesc Marco, el seu portaveu. Francesc, benvingut. Gràcies per convidar-nos. Que la força t'acompanyi fins a l'infinit i més enllà, mirallet, mirallet, són frases que fan pensar directament en Plataforma per la Llengua perquè va ser una campanya molt intensa, no? Exacte, aquesta era una campanya que el que volíem era reivindicar la presència del català al món del cinema. Sabem que les xifres actuals a les cartelleres doncs, són inferiors al 7-8% i per tant durant molts anys ha estat el 3% i el que volem doncs, és augmentar molt més el percentatge de la llengua catalana al cinema. Tant és doncs, el cinema doblat, el cinema subtitulat, però l'important és que doncs, la gent que vagi als cinemes pugui també veure pel·lícules en la seva llengua. De fet, aquesta campanya va circular molt per xarxes socials. Vosaltres heu vist un abans i un després de la campanya en gent implicada en Plataforma per la Llengua? De fet, en el món del cinema estem treballant en àmbits molt diferents. Sabem que hi ha una llei del cinema doncs, aprovada fa prop de 10 anys, en què es parlava de que el català hauria de tenir un 50% d'usos al món del cinema. Lògicament no hem arribat a aquesta xifra, però sí que bé, és anar fent feina, no? Aquesta campanya amb una imatge molt fresca, molt visual, amb aquestes frases de pel·lícules que tots hem sentit en castellà, però també voldríem sentir en català, i també és el paper de lobby, no? Una miqueta. Parlar amb els exhibidors, parlar amb els distribuïdors, parlar amb les productores. Quan parlem de cinema és molt important també entendre que hi ha una nova generació de guionistes, una nova generació de directors, de productors de cinema catalans, i la clau és també aquests, a més doncs, de les grans multinacionals, doncs també aquests facin les pel·lícules en llengua catalana. Sí, perquè això també volíem preguntar, perquè aquesta campanya anava enfocada més al doblatge, però Plataforma per la Llengua vol promocionar el cinema que es faci directament en català? Bé, de fet, és complementari, no? D'una banda, doncs, que el cinema dels directors i productors catalans doncs, es pugui fer en llengua catalana, que el cinema que es fa fora doncs, es pugui o bé subtitular o bé doblar, doncs depèn també de les edats dels públics a qui va dirigida. I després tenim exemples molt bons en l'àmbit del cinema. Un exemple molt bo és el dels cinemes Texas, no? Dirigits doncs, per en Ventura Pons, que ara, de fet, acaba d'obrir també uns altres cinemes Texas a València, per tant, la importància de que el món del cinema, el sector cinematogràfic, es comprometi amb la llengua, com ho ha fet el Ventura Pons amb l'exemple dels Texas. Perquè un dels eslògans de Plataforma per la Llengua és que és l'ONG del català. Quin seria el diagnòstic del català? De fet, el diagnòstic és una dualitat una mica paradoxal. D'una banda, el català té moltes potencialitats. Estem parlant d'una llengua doncs, mitjana a escala europea, estem parlant de 10 milions de parlants, estem parlant doncs, d'una llengua que s'estudia en universitats de tot el món, per tant, amb una fortalesa molt important, però una fortalesa allà on l'Estat no pot arribar, no? Per tant, en les noves tecnologies, en l'ús que se'n fa a les xarxes socials, etc. Però, en canvi, a l'altra banda de la balança hi veiem els espais on l'Estat pot intervenir-hi, com podria ser la justícia, com podria ser l'administració, com podrien ser les empreses públiques d'àmbit estatal, on el català doncs, té una presència dificultosa i, per tant, amb greus dificultats per anar avançant. Per tant, seria una dualitat. I en la cultura, concretament, quina temperatura tindria el català en la cultura? De fet, en la cultura tenim xifres molt positives, com seria doncs, l'àmbit del llibre, de les editorials. Sempre, no?, que a Sant Jordi veiem les xifres de percentatges de vendes de llibres en català que superen el 50% de les vendes de Sant Jordi, per exemple, però al mateix temps, doncs, xifres com les que comentàvem del cinema doncs, són una mica desencoratjadores. Però jo crec que anem pel bon camí, anem treballant bé. Des de la Plataforma per la Llengua treballem molt l'àmbit de la cultura, com treballem també doncs, l'àmbit econòmic, com treballem també doncs, la feina amb les grans empreses, per l'etiquetatge, per la publicitat, pels usos interns de l'empresa, o també un altre àmbit molt important, com és el de l'arrelament. Sabem que en la darrera dècada i mitja
doncs, hi ha hagut uns canvis demogràfics molt importants derivats de les diferents migracions i, per tant, entenem que en el marc de les més de 300 llengües que es parlen als carrers i les places de les nostres ciutats, doncs el català pot ser la llengua comuna i la llengua de cohesió social. Comentaves que hi estàveu a València, que feu molts quilòmetres, perquè el territori, quina importància té en Plataforma per la Llengua i més concretament els diferents dialectes o els diferents tipus de català? Exacte. De fet, nosaltres, com a Plataforma per la Llengua, sí que és veritat que va néixer a Barcelona l'any 93 per un grup de joves activistes de la Vila de Gràcia, però sempre ha tingut una perspectiva global de tots els territoris de parla catalana. Per tant, doncs, tenim nuclis territorials en comarques del Principat, tenim també doncs, una delegació important al País Valencià que fa molta feina doncs, amb el nou govern valencià, i també tenim acords de col·laboració amb entitats doncs, de les Illes Balears, de la Catalunya Nord, de la Franja de Ponent, i bé, un tema que ens fa molta il·lusió sempre explicar és que tenim una delegació a la ciutat de l'Alguer i per tant doncs, estem al conjunt dels territoris de parla catalana. I pel que fa a la diversitat lingüística del català, nosaltres n'estem molt orgullosos, per tant sempre intentem en les campanyes utilitzar les diferents variants, també perquè d'una banda creiem que és important i de l'altra volem que els parlants doncs, se sentin còmodes en les campanyes que anem fent. I has parlat que es va crear el 1993, per tant ja fa gairebé un quart de segle que dura la tasca de Plataforma per la Llengua. Quin diries que ha sigut l'impacte que ha tingut l'ONG del català en l'estat del català? És a dir, hi ha un canvi substancial des de que va néixer fins ara? Realment hi ha hagut avanços molt importants d'una manera global que s'haurien d'atribuir a tres factors, no? D'una banda, el paper de l'administració pública, per tant, allò que fa la Generalitat, allò que fan els municipis, allò que fan les estructures supramunicipals. D'altra banda, el paper de les entitats, no? Les entitats com la Plataforma per la Llengua, que sempre estem doncs, obrint fronts, parlant amb molta gent i incidint allà on l'administració doncs, no pot arribar-hi. I també, com a tercera pota, hi hauria el compromís individual de la gent, no? Quan la gent va a un supermercat i compra un producte, quan la gent doncs, mira la televisió o sintonitza la ràdio, no? Un àmbit de la ràdio on som ara, on el català té una presència molt i molt important, on les dues emissores més escoltades a Catalunya són en català i, per tant, amb unes xifres realment molt espectaculars. Val, i ja per acabar, ens pots fer una mica d'abans, una mica d'espoiler? Veurem alguna gran campanya com la del cinema properament, de la Plataforma per la Llengua? De fet, sí, tenim moltes grans campanyes. Tenim algunes empreses multinacionals afincades també a casa nostra doncs, que estem parlant amb elles per tal de que incorporin la llengua catalana, i també, precisament en l'àmbit de l'arrelament, estem treballant molt fortament aquestes darreres setmanes amb la comunitat sikh. Doncs, per tant, aquella gent del Panjab, de la Índia, que ha arribat a Catalunya aquestes darreres dècades i que, juntament amb ells, amb el seu portaveu, el Gagandip Singh, doncs estem treballant molt perquè tota aquesta població que ja és catalana, de fet, doncs, que s'arrelin al territori a través de la llengua, a través de cursets, a través de conèixer la cultura popular i tradicional i del dia a dia i de la quotidianitat. Per tant, tenim campanyes importants en el món de l'empresa, en el món de l'arrelament, també en el món del cinema tenim alguna cosa interessant que podrem explicar aviat. Vinga, doncs estarem ben atents. Francesc Marco, moltes gràcies. Moltes gràcies. L'agulla en el paller. I, com ha dit en Francesc, el territori és molt important, no només per les accions de Plataforma per la Llengua, sinó perquè cada cop més es reivindica com a part de la comunitat lingüística catalana. Com? Doncs a través de les notes i la melodia. Sí, perquè, per exemple, la música en valencià està vivint una època daurada, amb grups com Espencat, Auxili o So. I no només el valencià, sinó que el català, com a idioma musical, ha estat rebent un suport important des de fa gairebé 20 anys, gràcies als Premis Enderrock de la música catalana. Per donar-nos les claus de per què una revista musical com l'Enderrock ha apostat d'aquesta forma per la música en la nostra llengua, tenim amb nosaltres l'Elisenda Soriguera, coordinadora dels premis. Elisenda, benvinguda al programa. Hola, com anem? Com es van crear els Premis Enderrock? Per què es va decidir fer aquests premis a la música catalana? Era una necessitat. De fet, a l'inici els Premis Enderrock va començar
quasi pocs anys després de que engegués la revista, i si es fa a nivell internacional era necessari que també hi hagués aquest espai, ja que no existien de manera institucional, no existeixen, així com sí que existeixen avui, que en aquella època tampoc, els premis de l'Acadèmia del Cinema, en el món musical hi ha aquest buit. Per tant, des de la revista es va decidir fer una mica el resum de l'any i quina millor manera que premiant el que tant la crítica com el públic, perquè això és una de les coses importants dels Premis Enderroc, que hi ha la doble perspectiva, eren els millors treballs. Sí, perquè això també us volíem preguntar. Quin és el paper del públic en aquests premis? Per què creieu que és important que precisament als Premis Enderroc hi hagi un apartat que sigui la gent qui decideixi? Home, és indispensable, perquè molt sovint passa, no?, que opina la crítica als periodistes musicals és diferent al que li agrada o el que mobilitza la gent. Per tant, crec que és indispensable fer aquesta doble vessant, que representa una feinada, perquè significa aquest any hem fet 3 rondes de votació popular, és a dir, exigeix una participació molt àmplia, però és un bon reflexe del que és la realitat i del que un grup de periodistes especialitzats que en principi han escoltat més discos que ningú i poden tenir una perspectiva, i després el que opina el públic, que és el que va als concerts, el que compra els discos i el que al final voten aquests premis. I solen coincidir la crítica i el públic? Depèn de l'any. Hi ha anys que són absolutament diferents, depèn de moltíssimes coses. Hi ha grups que coincideixen més i d'altres que coincideixen menys. És com molt irregular. Per exemple, nosaltres havíem premiat els Amics de les Arts amb el Bed and Breakfast fa molts anys i ara darrerament s'emporten els premis per votació popular. Per tant, agafen com el relleu. Anem una mica variant. Sí, hi ha anys amb moltes coincidències i anys amb cap. Depèn de com vagi la cosa. I ara que parlaves de relleus, podem fer una mica de retrospectiva, perquè aquest any ha sigut la 19a edició dels Premis Enderroc. Com creieu que han afectat precisament la creació d'aquests premis i que existeixin aquests premis a la producció de música en català? És a dir, vosaltres heu vist un increment de grups en català? Sí, nosaltres estem al·lucinats de l'avasallament de producció, no només de quantitat sinó de qualitat. Fem cada any una publicació que es diu l'Anuari de la Música Catalana, on anem veient com augmenta la producció de discos any rere any. Per tant, això és molt satisfactori. Jo crec que els Premis Enderroc serveixen en 2 línies. Crec que la seva utilitat en el sector serveix, primer de tot, per convertir-se en un punt de trobada de l'escena, és a dir, els premis s'acaben convertint en una festa en què venen tant músics com mànagers com gent del sector i per tant és un epicentre per lluir, posar de gala una producció i després per reivindicar això. Som els únics que premiem la música en català. Tenim el Premi del Disc en altres llengües, però ens fixem concretament en això. Hi ha cops que ens diuen, ostres, però per què no feu els premis de la música que es fa a Catalunya? I és com, ostres, no, el nostre tret diferencial és precisament aquest. El que volem és posar l'accent en això. Existeixen d'altres premis que ja premien a grups catalans, independentment de la llengua, però per tant és important posar damunt d'un escenari, premiar els grups que fan música aquí en català. Doncs Elisenda Soriguera, moltes gràcies. Merci a vosaltres. Quan veus que comença a sortir el sol després d'una gran nit d'eufòria, s'està diluint tot l'alcohol, però hem de gravar aquesta festa a la memòria. Abans que la nit s'acabi, mai és tard per fer una altra copa. Anem a gas i no hi haurà... I no tan sols els Premis Enderroc han estat un impuls per a la música en català, sinó que ja des de fa 4 anys el Festival Canet Rock aposta pels grups catalans i de música en català. La gràcia del Canet Rock és que actualment és una mena d'homenatge al que va ser un festival transgressor, en plena dictadura franquista, per apostar fortament per la música en llengua catalana, reivindicativa i amb missatge.
Exacte, i en l'edició d'aquest any els organitzadors del Canet Rock també han volgut veure d'aquest esperit participatiu que caracteritza els Premis Enderrock. El concurs Actua Canet Rock ha servit per elegir el grup que obrirà el festival aquest proper 1 de juliol i els Rasca han estat els guanyadors. Per això tenim amb nosaltres en Maiol Bosch, cantant del grup, i en Martín Díaz, un dels saxofonistes. Nois, felicitats i benvinguts a l'Agulla en el Paller. Hola, bones. Vosaltres sou els flamants guanyadors del concurs Actua Canet Rock. Com heu rebut aquesta notícia i què significa per l'evolució de Rasca actuar al Canet Rock? Bueno, no sé si flamants, però sí molt contents. De veritat, que guanyar el concurs d'Actua Canet Rock és una oportunitat per qualsevol banda a nivell de petit comitè, no? D'una banda amateur, no? I això suposa molta promoció, tocar amb un cartell amb grups principals en el panorama català, comporta un seguit de coses que realment estan passant ara al grup, no? Però la principal, que jo crec, és la implicació de tots, no? Guanyar un tipus de concurs com aquest dona una dosi d'adrenalina al grup, una injecció brutal de ganes d'assajar, ganes de millorar, i tot això jo crec que és l'aportació principal que té aquest premi, no? Més enllà del concert en si. Bé, ara parlaves de compartir escenari amb grans grups del panorama català. Volem anar cap aquí, perquè vosaltres porteu rodant des del 2011, és a dir, ja teniu un gran bagatge. En cap moment us heu plantejat no cantar en català? I per què vau triar cantar en català? Bueno, des d'un primer moment cantàvem en català perquè era la llengua que parlàvem entre nosaltres, no? I realment som de Catalunya, és el més lògic, no? El primer de tot. Però sí que se'ns ha passat molt pel cap fer cançons en llengua castellana, sobretot perquè t'obre portes a altres llocs d'Espanya que ens interessa, com per exemple anar al País Basc, que és el nostre tipus de música, ens empuja molt cap allà, la veritat. I sí que ens ho han dit, però de totes formes el nostre estil de música i el que nosaltres volem enviar com a missatge, no? Necessita la llengua catalana, jo crec. Sí, no, a més, jo crec que, i més parlant en un programa com aquest que defensa les llengües minoritàries, jo penso que si no cantem nosaltres en català no ho farà ningú. Val? I penso que s'ha de preservar tot el que és la cultura minoritària tant com es pugui, val? I intentar, en la manera que es pugui, portar fins i tot el català a altres llocs del món, que ens donaríem creus que la gent realment escolta música en català en llocs que no saben ni què estem dient, però la gent ho escolta perquè veus allà al Facebook o a les xarxes socials, no? Les dades de la gent que escolta el grup i tal, i hi ha gent de tot el país, de tots els països, i realment és el que ens fa més il·lusió, no? Veure gent d'altres llocs que també escolta, perquè aquí a Catalunya, òbviament, que tenim gent que ens segueix i tal, però, hòstia, veure gent de fora realment t'omple molt, i crec que l'objectiu principal de Rasca, a part de parlar en català, és portar-ho, el missatge molt més enllà de Catalunya. I crec que és l'objectiu de tots, i ojalà en un futur poder fer una gira, no, fora d'aquí, que seria molt, molt enriquidor per tots. Tots aquests anys fent-me costat, recordo cada somriure com si fos ahir. Tots aquests anys quan tot ha canviat. Perquè ara en Martín comentava això, que vosaltres li trobeu sentit que fos en català. Creieu que hi ha algun nexe entre el vostre estil musical i l'idioma amb el qual canteu? És inevitable, perquè si mirem enrere a la història de la música, la història de fa res, fa dècades, tenim grups emergents com Obrim Pas, amb La Gossa Sorda, actualment hi ha Espencazzo, etc. Aquests que estic dient són valencians, però també en tenim d'aquí, òbviament, però jo crec que també es forma una mica l'estil de música aquest, va molt en conjunt a aquest missatge reivindicatiu que hi ha actualment a Catalunya, no? D'independència, socialisme, etc, cadascú el seu, no? Cada grup. Però sí que és cert que hi ha una línia no marcada i que surten molts grups amb mateixos perfils que tracten els mateixos temes i tenen la mateixa sonoritat, no, diguem. Jo després potser classificaria una mica el tema més de mestissatge, com és més Espencat, Azó, els que he dit. I després hi ha un tema més de folk, més popero, que seria més charango, però que realment estan tractant el mateix tema. Amb altres paraules, però estan tractant causes socials, temes bèl·lics, temes polítics, però realment
jo crec que hi ha aquestes dues vessants, no? I a partir d'aquí trobes una mica de mescles, però jo crec que hi ha aquests dos... No, Martín? Sí. Tu que ets el músic. No, jo estic d'acord amb tot el que has dit. Va, vinga, doncs ara parlàveu que ara mateix d'aquí 2 mesos hi ha el Canet Rock i que a llarg termini us agradaria fer una gira internacional, però quins són els propers passos que farà Rasca? Home, està clar, aprofitar al màxim la promoció que ens dona tocar en un festival com aquest i no només això, també millorar com a grup, millorar la nostra música, millorar l'equip que tenim, no? Incloent a nous candidats que han d'entrar i jo crec que el més important és la música, seguir treballant amb la música, perquè al cap i a la fi és un grup de música, no ens hem d'oblidar d'això, no? Que a vegades la gent s'oblida, no? Hi ha moltes coses que formen un grup, no? I ara, sobretot, la música comercial està fent molt mal, no? Jo crec que és molt important tenir una bona música per treballar, sí? A partir d'aquí tot l'altre no és secundari, també és primari, no, diguéssim, però el nucli i el cor és la música. I jo crec que hem de treballar aquí. Hem de seguir treballant, millorant la nostra música i aprofitar tot el que ens vingui. Sí, jo crec que hem de ser molt sincers amb nosaltres mateixos, fer la música que ens agrada, amb la llengua que practiquem i ens agrada. Òbviament que sí que hem de provar noves coses, no estar tancats, no? A no voler innovar. Penso que és important innovar, empapar-se d'altres coses, però no hem de deixar de ser nosaltres mateixos. I llavors creure en el projecte, com diu el Martí, ara hem incorporat gent nova, també sàvia nova, tot suma en aquest projecte. No és un projecte tancat, sinó que hi ha gent que tots estem estudiant, hi ha gent que ve, hi ha gent que marxa, és molt... Bueno, no és gens tancat, i penso que això és molt important per els temps que corren ara, no? Que un dia estàs fent una cosa, l'altre dia estàs fent una altra, un dia estàs parlant en català, l'altre dia te'n vas a l'altre costat i estàs parlant en anglès. Vull dir, les coses s'han d'adaptar, ens hem d'adaptar. Vinga, nois, doncs molta sort amb els vostres projectes i si ara ens podeu avançar què ens tocareu, perquè clar, han vingut al Rasca aquí a parlar-nos d'ells, però també a mostrar-nos quin és el seu estil de música i el seu ADN Rasca. Bueno, farem un mini acústic, a més amb 2 instruments, per tant no sonarà exactament el que és el nostre disc, però l'essència suposo que serà això. Tocarem un tema del 3è disc, de Renís de les Cendres, que es diu A Contracorrent. I digue-li tu de què parla, perquè... Bueno, és que l'escoltin, no? Sí. Doncs nosaltres us deixem aquí amb l'actuació del Rasca. Recordeu que la podreu veure al web del programa, lagullanelpaller.wordpress.com i també al nostre Facebook, Twitter i Instagram. Passa la vida, sona el rellotge, l'estiu arriba, passeig avall, lluny de la metròpolis, lleugers de roba, primer raig de sol. Produir no és acumular riquesa, és dibuixar el teu propi camí. Travessar la línia roja pels carrers mullats i inventar nous abecedaris. Ser diferent, nedar contracorrent, entre taurons esperant el moment. Potser seré ànima en pena que malgasta el temps, però també faré que les hores que passen no siguin en va quan et trec un somriure. Potser seré una ànima en pena que malgasta el temps, però també faré que cada matinada que arrenqui l'albada et motivis per viure. Oh!